En només un mes l'estructura de l'edifici estarà acabada i començaran les feines a l'interior. Les nostres càmeres ja han accedit al que serà el Palau de Congressos de Palma, on ja ens poden fer una idea de com quedarà. Aquesta és la sala d'exposicions de 2.000 metres quadrats i aquest espai un dels dos auditoris. Això seria l'auditorium petit, és un auditorium de 500 places. Aquí, per exemple, ens trobaríem aquí on hi haurà l'escenari i després ens trobaríem en l'auditorium gros, que ja té més de 2.000 places, que compartim un espai comú d'accés directe al carrer per poder tenir una bona logística. Les parets interiors seran de fusta i la façana exterior que dona a la mà de vidre i alumini. L'edifici s'unirà a l'hotel per aquest pont de ferro que s'aixecarà dimarts. Aquí ja estan fent proves dels materials i el disseny dels interiors. Aquesta n'és una de les 500 habitacions que tindrà l'establiment. Les excavacions per fer els aparcaments s'han realitzat 12 metres i mig per sota del nivell de la mà. L'aigua s'infiltra i ho farà sempre. Des del Consell de Mallorca, quan ens van aprovar les modificacions, ens van aconsellar una cosa que també ja teníem prevista en el projecte, que era la prevenció per possibles filtracions d'aigua. El pressupost total d'aquesta infraestructura és de 110 milions d'euros. 30 han estat finançats per l'Ajuntament de Palma i la Conselleria de Turisme. La resta havia de ser aportada pel Grup Barceló a canvi de 40 anys d'explotació de les instal·lacions. Bé, a dia d'avui el sobrecost no existeix, estem duent un control d'obra molt acurat. Quan nosaltres estem fent números entre 110 i 120 milions d'euros, serà el que al final costarà Palau de Congressos i hotel, evidentment. Segons les previsions, el juny del 2011 aquesta faraònica infraestructura obrirà finalment les seves portes.